Hem de millorar les condicions de treball dels i de les professionals. Això passa, naturalment, en els propers temps per temes claus, com són els que s'estan negociant per part de les patronals amb els sindicats, amb el conveni del Siscat i també en el conveni de l'ICS, que s'està treballant intensament. Estem per millorar les condicions de treball dels professionals. És imprescindible tractar millor els nostres metges i metgesses i els nostres infermers i infermeres. Tenim dos sistemes sanitaris. Ara el conseller ens ha dit que el Parc Taulí, per exemple, és un sistema públic-públic i el que creiem és que tenim sistemes en prestació pública, però la gestió d'aquests centres no sempre és públic. Tenim l'ICS i el Siscat, que són dos sistemes diferenciats, que el que fan és permetre que els treballadors d'un centre i uns altres tinguin condicions laborals diferents i, per tant, l'atenció que es presta als usuaris també ho sigui. Un exemple clar és que podem tenir un centre on un usuari tingui dret a tenir una infermera per cada 6 o 8 pacients i, en canvi, tenim centres on aquest ràtio arriba per una infermera cada 20. Això ho permet el sistema, evidentment no ho percep l'usuari perquè quan arriba a un institut públic no sap què hi ha darrere, però això es permet perquè hi ha dos sistemes diferenciats, l'ICS i el Siscat. Creiem que ara es dona una oportunitat, primer demanar aquest compliment i ara es dona una oportunitat. Tenim la taula de negociació de l'ICS i la taula de negociació del Siscat, totes dues obertes i pel moment sense tancar. Creiem que tancar aquestes dues negociacions, quan tothom, a nivell social, a nivell laboral, professional, demana equiparar aquestes condicions, recordar que tenim el mateix pagador, que és diner públic, i el mateix servei, que és el mateix usuari, creiem que no s'entendria mantenir aquest sistema diferenciat d'ICS i Siscat.